Vinga, per on comencem, Víctor? Comencem per un zasca a l'hermaníssimo. Què vol dir això? Un zasca d'un tuitero al germà de Sergio Ramos, Don René. Don René és germà, i si no m'equivoco també és el seu representant, crec, no? Bé, ell va penjar una piulada, recordem que Sergio Ramos ja és el jugador amb més expulsions de la història de la Lliga. Sí, senyor. Per mi em crida més l'atenció la quantitat d'expulsions que li han perdonat que no pas les que ha patit, però el seu germà, evidentment, el va voler defensar i disculpar, no? Amb aquesta piulada. Se puede haber equivocado, ja admet que s'ha equivocat moltes vegades, d'entrada, diu, se puede haber equivocado, pero hay que jugar muchos partidos, incluidos partidos con la nariz rota, para sufrir 19 expulsiones en Liga. En concreto, 416. Leyenda, le pese a quien le pese. Siempre mi capitán. I sobretot al final, always my captain, no? A mi m'agradaria que digués el seu germà, always my captain. Bueno, clar, hi ha un zasca d'un tuitero que de seguida sale al cruce i li recorda als grans centrals del futbol mundial, Baresi, 591 partidos, 4 expulsiones. Senyor. Maldini, 886 partidos, 4 expulsiones. Puyol, 593 partidos, 2 o 3 crec que amb el nas trencat també, amb el nas trencat, 3 expulsiones. Beckenbauer, 584 partidos, 0 expulsiones. Sergio Ramos, esto lo digo yo, 416 partidos, 19 expulsiones. Pues son pocas, ¿eh? No, son pocas. Sí, no las veo yo. En compte, con el criterio arbitral, la verdad es que las veo poquísimas. El Twitter és un tal moroncito, sí, que no tinc el gust de conèixer, dic que m'agradaria fer-ho, però és que, fixa't, esto es quedar retratado, és a dir, fixa't, 4 expulsions al que més. Sergio Ramos, qui no dubtem que és un bon defensa, això no ho nega ningú, 19, i repeteixo, si l'haguessin expulsat les vegades que ho ha merescut, estaria ja en la 50ena. Que en esta liga española, jugadores como Pablo Alfaro y como Javi Navarro estén por debajo de Sergio Ramos, ya es el hazme reír. Por eso te ríes. Sergio Ramos és un jugador molt brut. És veritat que és un gran defensa, però és molt brut. Però fíjate los que te he puesto anem a riure, tu, perquè la caverna mesetària madridista ja es fregava les mans amb l'empat al Celta. Empatant amb el Celta, nosaltres anirem a Sant Mamés i guanyarem allà, vinga, amb la boina, i ja està, i hay Liga, ¿no? Hay Liga, vuelve a haver Liga. Vi gozo en un pozo perquè després el Madrid va fer el ridícul a Sant Mamés i no va ser capaç de guanyar uns pitjors atlètics de l'última dècada. Aquest mesetazo ens l'envia l'amic de la zona Juanjo a Twitter. És del periodista de l'AS que a principi de temporada va vaticinar amb molt d'èxit la fi de la carrera esportiva de Leo Messi. Ell també es regalimava amb l'empat al Barça. Cada dia hay más Liga. El Barça se deja 2 puntos ante el Celta y ha podido ser peor. Es veu que no va veure el partit. Diu, el Madrid se pondrá 6 puntos si gana hoy en San Mamés. Bueno, es curan salud si gana. Pero no ha ganado, sí, pero ya digo, cada día hay más Liga, ¿no? Cada día hay más Liga, no, pues hay la misma Liga que había antes, 8 punts, no? Mira, una prova de la evident prepotència mesetària, la tenim amb un tard dels tertulians madridistes del Chiricírico, Edu Aguirre, que escrivia això, no? El Barça se deja, estaven eufòrics, 2 puntos en su casa, ganando el Madrid hoy, se pone a 6, sigo creyendo en esta Liga y en el Real Madrid. Clar, després el pobre nano, amagat sota una pedra, hi havia una cova, i anaven entrant a la cova, com després podem veure. Roncero no va dir res. Home, Roncero també es fregava les mans, evidentment, i potser aquí trobem la resposta perquè el Madrid no va ser capaç d'aprofitar l'oportunitat que li va brindar el Barça. Val. Gran empate del Real Club Celta y 2 puntos de oro que se deja el Barça. ¡Vamos, Real Madrid! Esta oportunidad hay que aprovecharla como sea. Atenció, ¡hay Liga! L'Ai Liga l'has de dir després del partit, no abans. Ai Liga, no Ai Liga, hi ha la mateixa Lliga que abans, 8 punts, perquè el Madrid no va ser capaç de guanyar. Clar, ens va perfecta aquesta piulada del nostre amic Torrente de Twitter, parlant precisament d'aquests madridistes cavernaris, no? Alquilo cuevas baratas a los madridistas que se reían esta mañana del empate del Barça. Òbviament, el tuit és després del partit Atlètic Real Madrid. A los que decís que Cristiano es mejor que Messi,
os hago precio especial. Aquest els hi fem preu, Aquest els hi fem preu sense cap mena de problema. Gran, brillant. Va, ja que estem amb Roncero, anem amb la secció gafarisme ronceril, que hi ha cosetes interessants aquesta setmana. Aquest mesetazo ens l'envia el Francisco Cañete i explica una mica ja el motiu del pèssim moment que està vivint el Betis, perquè el Betis anava viento en popa amb Quique Setién a la banqueta i de sobte ha trontollat i s'ha anat cap avall. Per què? Perquè Roncero ha penjat això. Mucho Betis, ya os dije que el Madrid solo le pueden ganar los elegidos, un gran equipo el que ha forjado este verano. La notícia ja que passem seguint, jo ja no dic res, veurem ara la notícia, no? El Real Betis, aquí ho posa, Real Betis eliminado y humillado de la Copa del Rei. Pobre Betis, suposo que ja han de declarar persona non grata a Roncero, perquè també s'ha carregat el Betis, com també s'ha carregat el València. Què li ha passat al València? També, al València. Sí, anava bé el València, no perdia partits, ho guanyava tot, pam. Ell va penjar, el Valencia de mi amigo Marcelino Panivino, això ho dic jo, va com un tiro, claramente es candidato al título, equipazo. Des d'aleshores, el València, un empat i una derrota. Això és així, va empatar contra el Barça i va perdre l'altre dia a Getafe contra 10. Contra 10. Per tant, s'ha carregat el pobre València, que ja està a 5 punts del Barça i probablement la pròxima jornada torni a perdre i quedi la Lliga ja definitivament sentenciada i ja podrem anar a Canaletes a celebrar el títol. Se'n reia al seu dia Tortell Roncero dels problemes amb Hisenda, de Neymar, de Messi, etc. Penjava una piulada dient això, no? ¿Alguien les puede explicar a Messi y a Neymar que Hacienda somos todos? Fem mofa, no?, de tot això. Jo li diria, algú li pot explicar a Tortell Roncero, efectivament, que Hacienda somos todos, però també los jugadores del Madrid? Perquè des d'aleshores han caigut en les redes de Montoro Mourinho, CR7, Marcelo, Xavi Alonso, Pepe, Di María, Contrao, Carballo i ara Modric, com estem veient aquí el titular del diari Marca de la setmana passada. La Fiscalía denuncia a Modric por un delito fiscal de 870.000 euros, és a dir, han caigut 9 jugadors des que este hombre dijo Hacienda somos todos, 9 jugadors, 9 personatges vinculats amb el Real Madrid, perquè Mourinho està acusat per la seva etapa al Madrid, han caigut en las garras de Montoro. Bueno, ahí se demuestra que funciona Hacienda. Ahí se demuestra y no se persigue a unos jugadores por ser de un equipo y de otro, sino, oye, a los defraudadores. I, oye, ja que felicitar-los. Després del partit de Sant Mamés, Cristóbal Soria seguia buscant a CR7 i no el troba. I se'n va anar fins i tot a la Giralda. Sí, aquest home està com un llum, cada dia. Mira dónde estoy. En la Giralda de Sevilla. Y diré, ¿qué ha venido aquí a hacer este hombre? ¿Por qué voy a venir a hacer? ¡CR7! ¡CR7! ¿Dónde está este muchacho? ¡CR7! No aparece por ningún lado. Por ningún lado aparece este muchacho. Yo, la verdad es que yo vengo aquí a la Giralda de Sevilla a hacerle un favor a la vikingada, porque ya esto es un tema de Estado y hay que buscar a este muchacho por donde sea. ¡Mucho ánimo! Jo m'imagino els guiris que estaven per allà mirant la Giralda, digo, mare mía, com està el panorama. Digo, este hombre también ha sido sometido al 155 porque no es normal pujar tan... I per què el busca a Sevilla, justament? Bueno, perquè no el troben a Madrid, tampoc. A tot arreu, el busca a tot arreu. Sí. El va buscar a Bilbao i en aquest cas l'ha buscat a Sevilla. Vinga, va, enquesta per la culata d'Estudio Estudio, aquesta és molt bona. Pregunten, arran del tema Sergio Ramos, del qual fèiem esment abans, la pregunta és molt clara. Hoy os preguntamos... ¿Es justo que Sergio Ramos sea el jugador más expulsado de la Liga? Mireu la votació. 90% sí, és justo, el más expulsat de la història de la Lliga, Només un 10% diuen que no, és a dir, com aquello de los dentistas, ¿no? 9 de cada 10 dentistas recomiendan chicles sin azúcar. Imagineu-vos la qualitat, la professionalitat del dentista que et recomana un xiclet amb sucre, Pues aquí el mateix, no? El que et recomana això, no? 90% sí és just que Sergio Ramos sigui el jugador més expulsat de la història de la Lliga. Ho deixem aquí, Sí, Víctor. millor, perquè esto es una vergüenza. Váyase, señor Cifuentes, váyase y monten ustedes unas encuestas más dignas y con más credibilidad. Pero si lo hacemos justamente para que rellenes esto, hombre. Bien que me va, querido.